Els grups municipals del PSC, Esquerra Republicana i Iniciativa Entesa per Tortosa no es donen per satisfets amb com va finalitzar el contracte existent entre l'Ajuntament i la Unió Temporal d'Empreses Quatuor, mitjançant el qual havia de construir el nou complex esportiu i de piscines de l'estadi municipal. Un ple extraordinari el 7 de gener va deixar sense efecte el contracte, exonerant la constructora de la multa que corresponia pel temps excedit al termini fixat per a la finalització de les obres. Segons els grups d'Esquerra i Iniciativa, que aquest dijous han comparegut de manera conjunta, només pel retard l'Ajuntament ha de reclamar una indemnització milionària. Se'n podria anar cap a 3.630.000 euros. Segons han explicat, els seus equips jurídics han detectat nombroses irregularitats. La primera seria que tots els motius que l'empresa al·lega per a demanar la renúncia, des d'un punt de vista legal, no estan justificats, perquè, entre altres, al·lega a la crisi econòmica, quan tothom sap que aquest projecte es va aprovar l'any 2011 i la crisi econòmica ja havia començat. Es tracta d'una resolució del contracte per acceptació de la renúncia a executar-ho. Això està prohibit per la llei quan una de les parts ha incomplert el contracte, que és aquest cas. Una de les parts ha incomplert el contracte, per tant, no es pot fer aquesta rescissió. Però no només això. L'acord de ple, fins i tot, pot representar una malversació de béns públics, ja que en comptes de quedar-se la garantia per a la ciutat de Tortosa i iniciar la reclamació de les quantitats que en concepte de penalització se li havien de demanar a l'empresa, l'Ajuntament acorda tornar-li la garantia depositada. A més, rebutgen l'argument que va manifestar l'alcalde Ferran Bel per no exigir la indemnització, segons la qual això comportaria un procés judicial que s'allargaria durant anys i que impediria construir paral·lelament la piscina. Deia que no hi havia alternatives perquè aquells terrenys eren de l'empresa i que si no se resolia no es podrien fer les noves piscines. Mentia, una vegada més, com tantes vegades mentix, perquè des d'un punt de vista legal els terrenys de l'estadi municipal no han sigut mai de l'empresa perquè aquest dret de superfície no s'ha fet efectiu i segons el Codi Civil, si no es fa efectiu, registrant-ho a nivell de notaris, no existeix. Malgrat parlar de malversació, els grups d'Esquerra i Iniciativa han assenyalat que de moment no es plantegen recórrer a la justícia i prefereixen donar l'opció a l'equip de govern perquè rectifique. Mentrestant, han manifestat la seva voluntat de seguir assistint a les reunions convocades per l'equip de govern per mirar de consensuar un nou projecte per a les piscines.